Gràcies, Dani. Fins demà. Avui les parets exteriors del Museu d'Esbaluar a Palma s'han convertit en un gran llenç on els que han volgut han pogut deixar-hi estampes, tot tipus de creacions artístiques. Es tracta de la iniciativa europea Wall People, a la que la capital balear s'hi ha sumat per segon any consecutiu. Un mur i tota l'expressivitat del món, en concret de més de 30 ciutats europees, es converteixen en la segona edició del Wall People. Avui la façana dels museus es converteix en un llençol en blanc per als artistes. En el Wall People d'enguany només es repeteix el cartell. Més imatges, dibuixos i creacions omplen aquesta paret, que en aquesta nova edició té més expressivitat que mai. Des d'imatges fins a poemes o missatges formen part d'aquest Wall People baix el lema Expresa tu mateix. Y si te da la oportunidad del museo hay que plasmarlo. En algún momento alguien lo verá, le gustará y puede ser la oportunidad para ingresar en otras galerías o en otros espacios de arte. Ha cridat molt l'atenció, sobretot per la llibertat de que tothom hi pugui participar i pugui exposar un trossot del seu art, del seu pensament, de la seva forma de veure les coses. Estic xerrant amb el meu interior i per això m'agrada molt dibuixar l'anatomia humana. I entre les imatges també hi ha lloc per als missatges. Y para jugar y para las indicaciones. I sobretot el Wall People neix per evitar que cap mur aturi l'art.